Moltes gràcies, senyor alcalde. Les xiquetes i xiquets de la Comunitat Valenciana saben valencià, castellà i anglès. Aquest és el titular que obrirà Canal 9, segurament, i és el que busca el decret del plurilingüisme. Igual que vostès van acomiadar, van fer un ERO en nocturnitat de Canal 9, possiblement per vergonya o possiblement per covardia, el mateix han fet en el decret del plurilingüisme i heu actuat en agostitat, perquè així la comunitat educativa no estava unida i així no podia fer front a les dures retallades del Consell. La veritat és que és començar de zero, i no ho dic jo, ho diuen totes les comunitats lingüístiques, les entitats valencianes i les universitats. Així ho deia el rector de la Universitat Jaume I. Però vostès fan oïdes sordes del món acadèmic i prefereixen fer prevaldre els arguments ideològics, com deia el portaveu d'Esquerra Unida. El senyor Nacher parlava de demanda social i la veritat és que té raó. Però per això no entenem per què no arriba l'Escola Oficial d'Idiomes a Vila-real, perquè el Consell no està a favor d'aquesta Escola Oficial d'Idiomes. Tampoc entenem per què el Consell acomiada a tots els interins, i especialment els d'anglès, si realment vol reforçar l'anglès. Ah, és que agafarà becaris. Becaris que agafaran el lloc de professionals que després d'haver-se format ara estaran en l'atur perquè acomiaden els interins. Aquesta realment és l'oferta educativa que vol fer el Consell Valencià. Per això nosaltres no estem d'acord. Creiem que cal, evidentment, incentivar les hores en anglès, que cal apostar per una educació plurilingüe, sempre respectant, evidentment, la nostra llengua, que és el valencià. Segurament diran que ara no és el moment perquè no n'hi ha diners. En canvi, 250 AMPs de Castelló exigen al Consell que se deje de financiar els centres que discriminen per sexe. Com bé saben, ara és inconstitucional donar diners a les escoles que marginen per una qüestió de sexe. Els invita que aquests diners vagin a plans en anglès. Segurament no voldran. O, per exemple, el PP justifica 6.000 euros de sueldo de Gimeno com a assessor en castellà cultural. Li convide que el senyor diputat provincial de Cultura, el senyor Folgado, recomane que aquest sou, que se paguen professors en anglès, la ciutat de les llengües de castellà, també de mal lingüístic, que se destina a professors en anglès. Miren, el problema és que aquest decret ni s'ha consensuat, és un decret que no s'ha estructurat a llarg termini i, per tant, el professorat tot no està format per impartir classes en anglès i que el que busca és una foto ràpida en Canal 9, una cortina de fum al món educatiu que, sincerament, els eixirà mal perquè no tenen el món educatiu al seu costat. I, per tant, des d'Iniciativa Compromís sí estem a favor de que els alumnes puguin aprendre idiomes, però, per suposat, n'hi ha que respectar el valencià i per fomentar altres llengües calen diners. I això vostès no ho tenen clar. Moltíssimes gràcies.